La solidesa defensiva i la regularitat són dos dels aspectes que han dut la Unió Esportiva Porqueres a ser un dels equips de futbol de la comarca del Pla de l'Estany més en forma del moment. El conjunt que entrena Àngel Roig és el segon classificat al subgrup UA de segona catalana, després d'encadenar 5 victòries seguides a la Lliga, i aquest diumenge buscarà la sisena al camp de la Coma Cross. Els porquerencs visitaran un camp que coneixen bé, ja que els saltencs són un equip habitual a la categoria les darreres temporades. Sense anar més lluny, l'última visita dels del Pla de l'Estany va ser el passat 27 de març, en un enfrontament que va acabar amb victòria dels vermell i blancs per 1-2. Enguany, i després de 8 jornades disputades, 9 punts separen els dos conjunts a la classificació. El Porqueres és segon amb 19 punts i la Coma Cross ocupa la sisena plaça amb 10 punts. Els d'Àngel Roig esperen aprofitar la inèrcia positiva per allargar la bona dinàmica davant un rival que s'està mostrant irregular, com ho demostra el fet que només ha guanyat un dels últims 4 partits. Els saltencs, malgrat tot, són el segon equip més golejador del grup i, per tant, una de les claus serà mantenir la solidesa defensiva que caracteritza fins ara l'equip porquerenc, que només ha rebut un gol en els darrers 5 partits de Lliga. Com a local, la Coma Cross presenta un balanç de 2 victòries i una derrota, mentre el Porqueres acredita 3 triomfs i un empat com a visitant. El conjunt saltenc arriba al duel després d'encaixar una golejada al camp del Sant Jaume de Llierca, on dissabte passat va perdre per 4-1. El Porqueres, en canvi, superava el Besalú a Mianigues per la mínima, 1-0. És un molt bon equip, té jugadors de molta qualitat i que segur que ens posarà les coses complicades. De fet, venen de guanyar 2 partits seguits als últims partits que han jugat a casa, amb Marca de l'Am i Amamer, que són dos bons rivals de la categoria. I bueno, els hem vist un parell de partits i sabem que ens posaran les coses difícils. Un solitari gol d'Ibrahim al minut 28 va decidir un partit calent que va acabar amb 3 expulsats després que l'àrbitre ensenyés fins a 13 targetes grogues i una vermella directa. El primer en enfilar el camí de vestidors va ser el visitant Pere Cortina, germà del porter del Porqueres, que va veure la segona groga al minut 64. A 10 minuts pel final, el local Carles Poc veia la vermella directa i ja al tram final també era expulsat el visitant Teixidor. El partit d'aquest diumenge entre la Coma Cross i el Porqueres es jugarà a les 4 de la tarda.